l'actriu, la Rosa Boladeres i la Júlia Molins. Ostres, és superintens això. L'obra es va estrenar ahir i suposo que vosaltres encara ho viviu amb molta intensitat, però tinc la sensació que, suposo que és també una mica el que busqueu, l'espectador absolutament remogut. En tots els sentits, Vull dir que en algun moment es pot pensar hòstia, se'ls ha anat una mica... En altres sentits, indignació, en altres sentits, reivindicació, en altres sentits, diu, hòstia, no sé si teniu aquesta sensació. Com us quedeu vosaltres i si és això el que busqueu de l'espectador? Va, comencem per la Bàrbara. Sí, és que, o sigui, al final és un retrat o un homenatge a un moment que és el que acabem de viure fa res, que ja sembla que s'estigui tirant enrere amb tot el tema de l'extrema dreta, però crec que hem viscut un moment de revolució o d'avançar, de tombar portes i per tant no podia mostrar-se d'una altra manera. Jo veo doble, ja. O sigui, no, és increïble, jo em sento afortunadíssima, sento que estic a un lloc que molta gent voldria estar de la nostra professió, perquè és un espai creatiu molt profund, el de la Bàrbara, molt necessari, i dir, uah, que bé que estem explicant això, no? Saps quan et sents tan content d'estar explicant aquesta història, no? I clar que ens ha remogut durant tot el procés i ens remou cada dia. I cada dia hi ha algun clic per dins que encara se't dispara, no? Dius, hòstia, uau, i aquest moment, no? Sí, per nosaltres és difícil pair-ho, en el mateix moment imagino també per vosaltres. I a la Júlia, com que viu aquí, no sé si li haurà estat més difícil pair-ho o menys, no m'ho diguis, però segur que tens una habitació aquí. Empalmat una altra darrere l'altra. La oficina independiente, la casa de Cabrera... Sí, ha coincidit. No, la veritat és que jo crec que acabar aquests 3 mesos amb aquesta funció de la Bàrbara és increïble, és un regal, és una funció que t'arrossega, que et fa despentinar-te, que és el que a mi més m'agrada quan faig d'actriu, no? Com, uah! Sí, i això és un regal, jo estic molt contenta, estem molt cansades perquè és una funció molt intensa i que requereix d'una responsabilitat i que has de posar-hi allà tot el foc, no? I crec que això és el que intentem fer i el que... És la segona funció, sí, tampoc tenim molts feedbacks, però per ara és una funció que també incomoda, et fa sentir moltes coses i això és molt xulo. Sí, els que heu seguit una mica l'obra de la Bàrbara, en altres obres anteriors seves, doncs una mica era com denúncia i denúncia, vaja. I aquí parles més de la... com la segona part, és a dir, del què podria suposar aquesta denúncia en altres persones, no? I aleshores, i a resultes d'aquella reacció de les persones poden venir culpabilitat per part. Sí. Hi ha moltes coses, potser jo ho he entès d'una altra manera. No, és això. O sigui, jo crec que, sempre ho explico, que jo quan vaig seguir endavant amb un procés judicial amb un agressor meu, jo cada vegada que avançava, la culpa avançava també. I era molt fort, no? Perquè al final una de les coses amb les que juga amb el sistema és el fet de si tens culpa és que ets culpable, és que no ho estàs fent bé o creus que no ho estàs fent bé. No, és que estic entrenada per sentir culpa. Si no t'he dit hola amb un somriure i t'he dit hola de passades, vull dir, estàs constantment amb aquesta cosa, el que passa que ja quasi és invisible. I jo crec que aquesta peça el que fa és visibilitzar aquesta culpa, que crec que són 3 dones que tenen culpa molt diferent cada personatge, per motius potser diferents, però sí que per mi era important, ara hem parlat del nucli, de l'agressor i de la persona agredida, de la víctima, i jo tenia ganes de fer un zoom out i veure què hi ha a l'entorn, què passa a l'entorn de tot això, i què passa a nivell sistèmic. També, una mica, pot ser penediment també. En algun moment pot haver penediment del que ha suposat, del que s'ha provocat, del que ha difós aquell mitjà, no?
No, bueno, Què vols dir? En els personatges? Sí. Vols dir? Bueno, en el Està bé, personatge sí. concretament de la Glòria jo crec que fa el que costa tant de fer, no? Que és reconèixer l'error, no? Demanar perdó i reconèixer que s'ha equivocat, no? I a partir d'aquí, doncs, bueno, intentar començar un nou camí amb uns altres patrons, no? Que és el que apunta la jove Mai, no? Diguem, però no sé si volies dir alguna... no, que no sé si realment penediment és la paraula en el sentit de que crec que nosaltres parlem Equivocar-se. parlem de les equivocacions, però crec que no hi ha cap moment en el qual es posi en dubte el fet d'assenyalar un agressor. O sigui, és a dir, no es posa en dubte que l'home, l'agressor, sigui cancel·lat, sinó es posa en dubte jo crec que es posen en dubte altres coses que tenen a veure, que no podem fer spoiler, que tenen a veure amb intimitats o coses més íntimes dels personatges. Veniu a veure l'obra perquè estan sensacionals les tres i perquè realment una de les coses que més m'ha agradat és el text i la potència que té aquell text i com la deixeu anar, us deixeu anar d'una manera bestial, la qual cosa provoca en molts moments això, doncs que l'espectador surti i digui, a part de que ens insulten, només començar l'obra ens insulten, una mica, però vaja, no m'he sentit. Escolteu, moltes felicitats, Bàrbara, Rosa i Júlia, i veniu a veure, i ja veureu si... Queden poques entrades. Ah, sí, que queden poques entrades. És el segon dia. És el segon dia. Correu. I ja decidireu si al final us talleu el peu o simplement tireu merda. Tireu tota la merda que cal. Gràcies i gràcies, Marc, un cop més. Gràcies a totes. Gràcies a tu. Gràcies.